De fet, comencem amb concerts en petit format, que són una manera molt propera d'acostar la música, i és que quan hi ha talent, emocionar amb una cançó es pot aconseguir amb ben poca cosa. Però us imagineu un concert de tan petit format que hi cap al menjador de casa vostra? Doncs això és el que ens proposen una parella d'Ullastrell. Enric Ventura, molt bona tarda. Explica'ns en què consisteix aquest miniconcert. Doncs el Mateu i la Mar s'ofereixen a venir a casa vostra a interpretar-vos un concert que pugui amenitzar una celebració familiar, una festa amb els amics, o simplement perquè sí, per gaudir-ne només amb el piano i la veu. Ens permeten escollir un repertori de més de 60 cançons que van des de clàssics com l'All You Need Is Love dels Beatles fins a temacles més recents com és el Coti per Coti. Fins i tot encara podem personalitzar més l'experiència demanant-los una cançó concreta i fins i tot que ens n'adaptin la lletra amb anècdotes familiars o coses que tinguin a veure amb el que estem celebrant. Aquesta idea va sorgir arran de la pandèmia. Recordem el 2020 que amb totes aquelles restriccions era complicat organitzar activitats culturals, però el cert és que ara, gairebé 4 anys després, això ha tingut tant èxit que ja duen més de 500 concerts. Ens va acudir poder acostar la música en directe a les cases de la gent, en format molt reduït, en cases on tinguessin jardí, en aquella època, o terrasses que es pogués fer a l'aire lliure, i així va néixer la proposta, que després va anar evolucionant i va agafar forma, i en moltes celebracions actualment seguim acostant al teuconcert.com, que és música en directe a les cases de la gent, i ara també anem a restaurants, a festes més grans, a festes d'empresa, però l'essència és portar la música en petit format a les cases per celebracions petites. El Mateu i la Mar tenen una productora teatral, We Color Music, i són els responsables de musicals com les històries de l'avi Josep, Bruna o Alan. Ara bé, fer aquests concerts tan particulars consideren que els aporta, diguéssim, un plus molt especial també a ells mateixos com a intèrprets. Després de cada concert diem, ostres, avui hem format part del record de la vida d'una família que recordaran per sempre, no? Ahir mateix vam anar a fer un concert que la persona homenatjada ens deia, ostres, crec que és el millor record que tenim junts, la nostra família, el dia d'avui. Clar, per nosaltres, que nosaltres formem part d'aquest record, que nosaltres amb la nostra música, amb la nostra calidesa o amb la nostra proximitat els hi haguem pogut aportar aquesta experiència, per nosaltres és un regal i és un creixement personal i professional. Aquesta proposta del teuconcert.com, de fet, continua tenint tan bona rebuda que el Mateu i la Mar ja no donen abast i fins i tot han començat a formar altres parelles per poder atendre totes les peticions de concerts que tenen.